Esta una de les llavors que estem portant ja en juliol i agost. Començarem el pla de cara a preparar la ciutat per a les possibles tempestes i les danes de setembre, el mes d'octubre, i s'estan revisant i s'han revisat i ara estan també en coordinació en el servici de neteja de l'Ajuntament de València, no sols fer esta llavor que han vist ara dels imbornalers, que són el personal de la contrata. Per a xifres que vos puc donar, són més de 72.000 els imbornals, però els punts, com haureu vist ahir, es fica PEMAP, que és el punto de evacuació màxima d'aigües pluviales, és la traducció, són els punts que tenen detectats des de la delegació del cicle integral de l'Àvia, on quan hi ha pluges fortes hi ha major acumulació d'aigua, i entonces això se revisen estos 12.000 PEMAPs que n'hi ha en la ciutat per a evitar aquests embassaments d'aigua quan hi ha fortes tempestes. I és una llavor que ja es començaren en juliol i agost, però ara, durant el mes de setembre, des d'esta setmana ja i fins fins de setembre, anem a estar reforçant, n'hi haurà 40 equips en la ciutat. Contem no sols el personal que hem vist com ha executat ara els treballs, sinó també en camions que van sobretot a la part del marítim, la part més baixa de la ciutat, per a els diferents sistemes de l'alcantariat que n'hi ha també, que potser tenen menys pendent i la gravetat no fa que fluïsca les aigües negres, estar en condicions i preparats per a les possibles pluges fortes que vinguen ara quan està a la tardor i al final de l'estiu. Máxima de agua fría. No, normal, ahí de todas las fases, es que ya le digo, ahí hay que hacerlo siempre. Ahí tienes Claro, lo que queda. Medio metro. Sí. Medio metro. Vale. De todas formas, como tenía solamente tierra del árbol y hojas, lo